Lucifer! Passa'm aquestes grenyes. Ara una te'n diré. Ara us explicaré una cosa que em té una mica preocupat. És que quan vas a prendre alguna cosa amb els amics, tothom està amb el mòbil enxufat. No pots parlar amb ningú, amb prou feines amb el cambrer, que també porta una pantalleta per apuntar el que prendré. Tots són aplicacions per aquí i per allà, tot t'ho pots descarregar. Hasta han fet una aplicació pels diables de Vilafranca per fer versos i saber respectar. I no parlem del WhatsApp, que allò no para de sonar. I no parlem del WhatsApp, que allò no para de sonar. I no parlem del WhatsApp, que allò no para de sonar. Després es troben pel carrer i no es deuen ni saludar. I per últim parlem del Facebook, que no ens enganyem, només serveix per xafardejar, per connectar-se una vegada a la setmana i mirar si la teva ex ha tornat a engreixar. I per últim, i per marxar, una cosa us vull recordar, que fa 30 anys no hi havia mòbils i el món no es va acabar. Lucifer, ara venen les festes, qualsevol per poder-les fer. Visca la gent del Vendrell i tu també. Lucifer! Ara una te n'explicaré. El senyor Mariano Rajoy li agrada molt el sexe anal. Ens ha donat a tots pel cul amb la reforma laboral. Mentrestant el país se'n va a la merda. A la banca hem hagut de rescatar i mentrestant el pòtol del rei amb un safari se'n va anar. Aquests de la... Sort que no tenen armes nuclears aquests de la família real. Si no empaitant un elefant engegaríem la tercera guerra mundial. Camps Mates i el cas Gürtel, Bankia i els directius de Caixa, Penedès. Aquí no s'investiga ningú, tranquils que aquí no passa res. Espanya és el paradís de la corrupció. Espanya és el paradís de la corrupció i no només a la Comunitat Valenciana. Si hasta el gendre del rei no és res més que un puto lladre. Tan bon xicot que semblava aquest delineat que un tancarint. I és que les matava callando, estava fet un bon pirín. I quines coses que té la vida, que l'únic que ha sigut condemnat ha sigut el jutge Garzón, que en tota aquesta gent ha investigat. I és que si vinguessin uns extraterrestres a veure com hem evolucionat, quan veiessin tot aquest percal, extingirien a tota la humanitat. I ara parlarem de casa nostra i d'aquest pacte CiU-PP, una altra cosa que els extraterrestres tampoc acabarien d'entendre bé. I que es deixin estar de tantes hòsties,
i de la merda del pacte fiscal. I és que si volem sortir de la crisi, l'independència és el que ens cal. I us hi fet! Ara venen grosses festes, no tenim massa foc per poder-les fer. Visca tothom, menys els del PP. Edu! Edu, has cremat o què? T'has girat, tio? Aquesta amarilla està... Sí, bueno, ara és el torn del Ball de Diables de Tarragona. La tradició del Ball de Diables de Tarragona sempre ha estat molt arrelada. Els primers documents que es van trobar daten del 1400